Avui hem vingut a l'auditori. Acompanyem un grup de nois amb discapacitat intel·lectual. Han vingut a passar un matí d'orquestra. Aquest es el títol de l'activitat que faran. ¿Sabéis por qué habéis venido aquí hoy? A ver. Para tocar los instrumentos. Para tocar música. ¡Sí, señor! Empezamos hace 4 o 5 años pensando en cómo hacer que todo el mundo pudiera disfrutar con instrumentos de la orquesta. Entonces decidimos pues que todo el mundo podría venir a ver la orquesta y a tocar instrumentos afinados especialmente para sonar bien. Per què has escollit aquest instrument? Perquè m'agrada molt el xilòfon. Com et sents tocant? No sé, em ve molta alegria. Moltes coses. Què és per tu fer música? Doncs és tot, és aprendre, és fer-ho bé i també és convivència, la música també és convivència per mi. Quin és l'objectiu de venir aquí? Doncs brindar als nois un espai d'expressió musical on tingui la llibertat de conèixer uns instruments, de ser creatius també, no? De fomentar la participació i bueno, que sobretot que disfrutin, que gaudeixin de la música. Tenemos un nuevo directora, la Noelia. Noelia, cuando quieres que toquemos, ¿qué vas a hacer? La ida. Si cuentas 1, 2, 3... ¡Se acabó! ¡Oh, bravo! ¡Qué mejor! Bueno. ¿Quién tiene que decir bien hecho? Tú, a los músicos. Muy bien. ¿Habéis hecho? Hecho muy bien. Muy bien. ¡Felicidades, músicos! T'hacemos ir, no? Sí, una mica. Tu apretes i jo toco, d'acord? Ho veus què passa? D'acord? I la trompeta el que fa és amplificar això. Què creus que representa aquesta activitat per a ells? Home, jo crec que aquesta activitat per ells i per tothom que pogués venir aquí i veure de prop el que significa formar part d'un assaig, formar part d'un equip, com pot ser una orquestra, normalment acostuma a ser un privilegi perquè, per desgràcia, no hi ha molts llocs que puguis accedir a formar part d'un assaig. A més, si podem conèixer un instrument de prop, doncs encara més, no? Perquè moltes vegades quan anem a un concert tampoc els podem distingir, tampoc podem escoltar exactament com pot sonar una trompeta, com podria sonar un cello, com podria sonar un clarinet. Per tant, penso que és una manera fantàstica d'estar a prop de la música. Els nois també han assistit a un assaig de l'OBC. Ho voleu veure? Des de quan feu aquesta activitat i quantes persones hi han passat? El Matí d'Orquestra fa 5 anys que ho fem i, si no m'equivoco, han passat més de 3.000 persones per aquí. Què feu perquè aquests nois tornin a l'auditori com a espectadors? Doncs, generalment, totes les persones que venen formen part de centres socials que estan registrats a la pròpia cultura i com a tal poden accedir no només aquí a l'auditori, és a dir, que poden venir tots els concerts de l'auditori, sinó que també al Teatre Nacional, al Mercat de les Flors, al Liceu, etc. És a dir, que de manera natural ja van tornant. I heu pensat de formar joves amb discapacitat intel·lectual perquè formin part d'una orquestra?
Doncs la veritat és que com a activitat en si no ens ho hem plantejat, però sí que és cert que tenim un programa similar, paral·lel, de l'orquestra, que es diu Mosaico de Sonidos, i que enguany l'OBC el que farà serà tocar amb persones amb discapacitat intel·lectual dins aquest projecte, en el qual diferents orquestres d'Espanya el que fan és adaptar un poema de Saramago amb música d'Emilio Aragón, i això també tindrà lloc l'any que ve aquí a l'auditori. Han tocat, s'han emocionat i han gaudit. Han sentit la música des de dins. Som com som.